Partit dels Socialistes de Catalunya, tal i com diuen al seu programa, està a favor del dret a decidir, del dret dels ciutadans a decidir lliurement el seu futur, lliure i democràticament, només faltaria. Però nosaltres entenem que aquest dret a decidir ha de ser fruit d'una consulta o un referèndum, a part d'una pregunta clara que depengui de nosaltres, no segurament no ho ha estat d'Europa, que depèn d'Europa, sinó que depengui de nosaltres i sigui clara, ha de ser acordada. Perquè si no, no estarem decidint amb garanties, estarem segurament opinant o estarem fent un acte de queixa o de força, però no estarem decidint. I per tant, el dret a decidir, l'única garantia que té de fer-se una realitat és que sigui legal, fruit d'una consulta acordada, com passa i com ha passat a Canadà o en el cas més recent d'Escòcia. A més del dret a decidir, el PSC el que diu és que hem de tenir també dret a saber del que estem parlant, a saber què exactament i amb quines conseqüències què estem decidint. Perquè això és la deliberació democràtica. Democràtica sí, però ha de ser deliberació també, i estem entenent que aquest debat no s'està posant sobre la taula amb el rigor i la serenitat que són necessàries quan estem parlant de coses tan importants pel futur de tots els ciutadans i també pel futur de les noves generacions. I per tant, nosaltres diem sí, dret a decidir, combinat amb un dret a saber. Catalunya no ens la podem ventilar només amb un sí o un no, necessitem més paraules i a més, l'obligació política d'establir quina és la nostra solució i quina és la nostra proposta, i la del PSC és una solució federal, que vol dir pacte, vol dir convivència. A nosaltres no ens interessa tant confrontar nacions, sinó el que ens interessa és la convivència entre persones i l'equilibri entre sentir-se plenament català i conviure en el món europeu i amb la resta d'Espanya.